Demà el València s'ha assegurat molta presència femenina a les grades de Mestalla. Totes les xiques dels equips femenins de la Fundació del València Club de Futbol estan convidades al partit contra el Bursaspor. Els equips han sigut presentats esta vesprada. Les dues internacionals que té el València aposten pels de Merí. L'ajuda de Ángel García. De tota la vida he sigut del València. Y por supuesto yo siempre estoy, tengo pases. En la Champions pues son difíciles, pero yo creo que lo sacarán adelante. Será un partido de Champions siempre complicado, pero bueno, tienen equipo de sobra para poder ganar, claro que sí.